molt. Però estàs fent un drama, de tot això? Ah, sí? Sí. Et deu haver afectat. Tu li ho vas deixar fer, no vas córrer, no vas xisclar. Ai, Blanche, jo estava una mica estocada. I et quedes aquí tan somrient. I què vols que faci? Que et complis de coratge i t'encaris en els fets. Els fets? I quins són els fets, segons la teva opinió? Segons la meva opinió, et vas casar amb un boig. No. Sí, i la teva situació és pitjor que la meva, sols que tu no en tens esment. Jo penso fer alguna cosa. M'ompliré de coratge i em construiré una nova vida. Ah, sí? Però tu has cedit, Estela, i això no està bé. Tu encara no ets vella. Encara te'n pots sortir. Blanche, no sóc dins d'enlloc d'en vulgui sortir. Però, Estela, has deixat remei que ho fas expressament, això de moure l'escombra sota els meus peus? Ai, no, Blanche, no. Doncs estigues, doncs. Para, no consentiré que endrecis tot el que ella embruta. Ah, i aleshores qui ho farà, tu? Jo? Jo? No, jo diria que no. Hem d'aconseguir diners. Hem d'aconseguir diners. Aquesta és la sortida. En Chef Hugley! En Chef Hugley! Ell ho podria fer. Petita, et penses que si aquest home no fos casat jo seria aquí? Dóna'm paper, llapis, corre! Corre, Blanche! Chef! Corre, llapis i paper. Corre. Estimat xef, meva germana i jo en situació desesperada. Què dius? Meva germana i jo en situació desesperada. L'únic que pot fer aquest home és oferir-te la força bruta. I ahir em va fer una exhibició estupenda. Però l'única manera de viure amb un home com aquest és ficar-se al llit amb ell. I això és feina teva, no meva. Estàs parlant del desig animal. Simplement del desig. Del nom d'aquest tramvia que recorre aquest barri, puja per aquest carrer estret, que baixa per aquest altre. I tu? Hi has pujat mai en aquest tramvia? Em va dur fins aquí.